Soc el Borja Lozano, treballo a l'Ateneu Popular Nou Barris i porto la comunicació. I bé, durant aquests dies de confinament tinc la sort d'encara ser mig jove, de no estar malalt i de no tenir fills, que no sé si és una sort, en tot cas m'ha permès tenir cert temps. I tinc la sort d'haver passat aquest confinament, crec que prou bé. No puc dir que he patit gaire tenint en compte totes les circumstàncies i totes les situacions que s'estan vivint en aquest moment. Durant aquest confinament l'estic passant amb la meva parella a casa, som dues persones, les dues estem treballant des de casa, estem fent teletreball i això suposa doncs, anar-nos partint una mica els temps també i anar compartint les tasques. La veritat és que tenim força sort, tot i que ara tinc unes obres que potser escoltareu durant les entrevistes. La connexió a internet està funcionant, les eines estan funcionant i tot això ho fa bastant fàcil. Doncs la veritat és que és una situació molt complicada, perquè l'Ateneu, com tot espai cultural, relacional, sociocultural, etc., es basa en trobar-nos. Vull dir, la base de tot això és trobar-nos des de l'escola CIRC per la formació, amb els artistes amb la creació, amb els músics, els espectacles, per la programació d'espectacles, i realment és una situació molt complicada. Quan ens arriba aquesta notícia va ser bastant dur, perquè a més teníem moltes coses preparades que no es van poder portar a terme. Una de les coses que més ens pesa és la incertesa. És la incertesa de no saber exactament quan, com i de quina manera podem tornar, no? Tenint en compte de tota la gent que tenim al voltant i totes les responsabilitats i compromisos que suposa tirar endavant un projecte com és l'Ateneu. A nivell de projecte, el personal fix ens van tenir que acollir a un ERTO, en el qual encara hi som, per la viabilitat del projecte, no hi havia un altre. I amb les persones que són fixes discontínues, que estan vinculades a l'Ateneu, com poden ser el professorat o el personal tècnic, vam agafar el compromís de mantenir el sou. Són professionals que treballen moltes vegades en una situació molt precària i que l'estat d'alarma els ha portat a no tenir ingressos. I la veritat és que la gent que treballa en comptabilitat, en recursos i la gestora de l'Ateneu, que la gestora al final són persones voluntàries que dediquen el seu temps, han hagut de fer un esforç inaudit, espectacular, però crec que tothom ha pogut sortir dins el que cap més o menys content, i crec que totes aquelles persones que tenen compromisos i vincles amb l'Ateneu ho saben, que ens hem esforçat més enllà del que podíem fins i tot. El moment que tothom vam estar tancats a casa, el moment que l'Ateneu es va tancar i l'Ateneu com a espai físic per poder-nos trobar ja no era possible, vam començar a treballar per inventar-nos altres maneres de mantenir els vincles i els projectes vius. Des de l'apartat de formació, doncs, per exemple, l'escola infantil i l'escola juvenil de circ estan fent una classe setmanal online. També tenen dossiers amb activitats perquè puguin realitzar a casa, i de fet estan preparant un espectacle de final de curs que el fan cada any i que aquest any, doncs, com no pot ser d'una altra manera, serà un espectacle online. També projectes com el que tenim amb gent gran. Ve gent gran a l'Ateneu a fer circ, que és un projecte que es diu El Gran Circ, i des d'aquest projecte es manté el compromís, es va mantenir des de la primera setmana de fer trucades a tots els seus components, no? A tota la gent gran que venia a l'Ateneu. No només des de la vessant física, no? De fer esport, que també, perquè els estem fent uns tutorials que els arribaran cada setmana perquè es puguin moure, sinó per veure com estan i poder mantenir aquest vincle. També la salut emocional potser juga un paper important en tot això. I després també teníem optatives amb les escoles, amb Trinitat Nova, amb Antaviana, amb Turó de Roquetes. Des del professorat de l'Ateneu s'han currat una pàgina web que es diu Som Circ, on es poden trobar activitats i cada setmana també els hi proposen reptes, espectacles, amb preguntes. Vull dir, tota aquesta àrea, diguéssim, ha fet un gir rapidíssim de 180 graus per mantenir l'activitat i mantenir el vincle amb totes aquelles persones que estaven venint, no, cap a l'Ateneu. Clar, tot allò que teníem programat fins ara no va passar. El que vam fer és començar a contactar amb totes les companyies
companyies amb les quals teníem aparaulats espectacles i veure quina era la seva situació, interessar-nos per la situació i preguntar-los quina era la millor manera que els podíem recolzar. Cadascuna segons les seves circumstàncies, perquè circumstàncies n'hi ha moltes i el que hem après és que és molt important escoltar quines són les necessitats dels altres en aquest moment. I des de la part més de suport a la creació o producció de circ, clar, això ara mateix és completament inviable, perquè realment no ens podem trobar. Tot i això sí que vam decidir obrir tots els espectacles de circ que havíem gravat, que en un principi no estaven gravats perquè la gent els pogués veure des de casa, sinó era més aviat un registre de l'espectacle, però bé, arribats a aquest punt pensàvem que era important poder compartir totes aquelles coses que teníem. I des de la comissió de circ, que està formada sobretot per professionals del circ, que voluntàriament a l'Ateneu s'ajunten per realitzar activitats, i sí que s'han tirat endavant uns laboratoris de dramatúrgia i direcció. De tot això potser remarcar molt que sí que hem entès que és molt important que ens posem al servei de les comunitats que envolten a l'Ateneu, tant les territorials com les de cultura, com les d'economia social. Llavors, estar molt atents a quines són les necessitats que es van donant en cadascun d'aquests àmbits. Estem molt contents del treball en xarxa que s'ha fet amb les escoles, amb els educadors de carrers, amb els plans comunitaris. Mantenim el contacte setmanal amb totes aquestes entitats i el treball que n'està sortint, que és de col·laboració absoluta, crec que està donant fruit. Sí, la veritat és que el Ròmbic va ser una mica un assaig-error que vam tirar endavant amb l'associació Titellaire de Roquetes i la gent de Pepe Otal, de Raval, i com a experiment estem supercontents. Sí que tenim pensat continuar investigant aquesta via, però el que tenim moltes ganes és de sortir al carrer. I ja fa molts dies que ens passa pel cap la idea de poder fer espectacles itinerants, que la gent des dels seus balcons, amb tota la cautela i totes les mesures necessàries, això primer de tot, però puguin gaudir també d'espectacles, perquè no tothom té internet tampoc. No? I ara mateix estem esperant doncs, que ens donin els permisos i ens consta que no som els únics. Crec que en els barris hi ha també altres entitats que tenen moltes ganes de sortir al carrer i compartir coses. Crec que una reflexió que estem fent és que ens cal, com t'he dit abans, ens cal escoltar molt. I no només això, crec que fan falta de vegades oblidar-se dels sectors. Sembla que tothom està defensant la seva petita parcel·la. I potser el que ara mateix necessitem és posar-nos d'acord en grans objectius que puguem compartir. Nosaltres fa dies que estem parlant de la renda bàsica universal, per exemple. També estàvem parlant de tota aquesta gent que té contractes intermitents. L'altra cosa és que el treball en xarxa i treballar plegats és fonamental. A nivell personal al Ateneu hi ha moltes persones que estan en diferents plataformes, tant de xarxes de suport, com veïnals, com associacions de veïns o de professionals. I tot i que no ho estem coordinant d'una manera superformal com a Ateneu, sí que és veritat que la presència en totes aquestes xarxes ens està donant una visió una mica general. Estem contents de la resposta social que s'està donant. Hi ha molta gent molt implicada i molt disposada, no? I això ho vam veure, per exemple, quan vam poder treure els aliments que teníem a l'Ateneu, preparats pels menús, i es van poder cuinar i repartir, i, hosti, la resposta va ser brutal. I això va ser possible doncs, perquè hi ha gent que està distribuint aquests aliments, hi ha gent que s'està coordinant en reunions a internet infinites per poder portar tot això a terme i esperem que aquestes xarxes que estan sortint o que s'estan teixint doncs, agafin protagonisme d'aquí en el futur. No? Claríssimament és una cosa que esperem que un cop marxi aquesta crisi, tota aquesta xarxa es quedi. I aquí també haurem de veure quin és el paper que pot jugar una infraestructura, i quan dic infraestructura dic espai, com l'Ateneu, que és, i torno a dir, haurem d'escoltar i haurem de posar-nos al servei. Perquè aquí es tracta d'això, que sí que és veritat que potser alguna cosa canviarà, i quan dic potser alguna cosa canviarà no em refereixo només a una crisi espectacular, sinó potser a una altra manera de relacionar-nos i de preocupar-nos per la gent que tenim al voltant. Que segurament al voltant del 2011-12, Nou Barris cabrejada, no? Va haver-hi com un moment fort on la gent es va trobar al voltant d'unes idees i d'una voluntat, i potser podem revifar aquell esperit, perquè veient les estadístiques i els articles que han anat sortint, es veu clarament com això és un tema de classes. Nou Barris és, sens dubte, el districte que ha patit més.
i que patirà més en un futur. Llavors, aquestes realitats també cal treure-les. I cal un reconeixement. Cal un reconeixement de qui està patint més. I en aquest sentit, poder fer accions per poder tirar això enrere. Vull dir, el que no podem fer és esperar a la següent, perquè ja ho estem veient ara. I segurament la següent encara serà pitjor. A nivell personal, no sabria l'ordre, no et podria dir quin és l'ordre, però un concert, Canyes i veure els meus pares, crec que més o menys està per aquí la cosa bastant clara. A nivell d'Ateneu, però també personalment, jo com a Ateneu, el primer que faria és treure un espectacle al carrer, muntar una rua amb música, no? I poder un altre cop ocupar el carrer, que al final és un espai de trobada que ens pertany, no? A les persones i que ara mateix el vivim des de la por i la veritat és que és una sensació molt estranya perquè a mi com a mínim no m'acaba d'agradar, saps? Aquesta nova normalitat, no? En la qual ens regim molt des de la por, molt més que des de la confiança i vaja, com a projecte doncs nosaltres això de la confiança i el carrer és una cosa que segurament desitgem